Quan en el tribunal del pensament callat convoco la memòria de les coses passades, lamento no tenir felicitats buscades i, amb ells dolors, fets nous, ploro el meu temps gastat. I se'm neguen els ulls, el plor gens avesats, pels amics que ara són dins la nit de la mort, i em fan plorar la pena d'un amor, el record, i em lamento dels rostres pel temps desdibuixats, i em dolc d'aquell dolor des de fa temps passat. I enumero, amb la pena de les penes viscudes, el trist balanç de les tristeses percebudes, pagant-les com si mai no les hagués pagat. Però, estimat, si penso en tu, tot es fa clar. Les pèrdues se'm restauren i la pena se'n va.